Benvinguts a la nova temporada d'Enginy. Avui estrenem un nou format de programa on seguirem parlant d'innovació, tecnologia, a més d'incloure el món de l'educació sense deixar de banda l'enginyeria. Iniciem el programa d'avui parlant de les impressores 3D, una nova tecnologia que està canviant i canviarà la forma d'entendre el futur del disseny en tots els àmbits. Us convidem a conèixer el món que envolta la impressió en 3 dimensions de la mà d'en Marc Escolà. S'anomena impressió en 3D, la unió de materials, normalment posant una capa sobre de l'altra, per tal d'aconseguir objectes a partir d'un model digital. Aquesta tecnologia representa una revolució en la manera de treballar els materials al llarg de la història, basada bàsicament en les metodologies de fabricació subtractives, és a dir, quan obtenim un objecte a partir d'un bloc sòlid de material. Ja fa 30 anys que existeix la impressió 3D, però ha estat gràcies a l'aspiració de diferents patents, als nous materials i l'àmplia difusió de la tecnologia el que ha permès que la impressió 3D sigui una realitat a l'abast de tothom. Realment vaig arribar a aquest món a través del meu actual soci, que va ser qui ens va ensenyar la seva primera impressora 3D, que era aquesta verda, que va ser quan vam començar a fer els nostres primers prototips de productes per a un client. Necessitàvem fer els primers prototips i vam veure que una de les millors opcions era fer-ho amb una impressora 3D. I just aquí a Vilanova vam contactar amb el meu soci actual i vam començar a fer impressions amb ell i el vam ajudar una miqueta en el seu negoci, que estava més ambientat al tema de la docència. Realment aquest mercat continua sent molt el friquisme. O sigui, el friquisme és el predominant del mercat de les impressores 3D i no ho hauria de ser. O sigui, està molt bé que ho sigui, però crec que sobretot per mi va ser un gran descobriment com a dissenyador industrial poder fer prototips amb una impressora 3D perquè em baratia moltíssim els processos de poder fer prototips, però a més és que podia fer-los molt ràpidament. I no els feia jo, sinó que jo els deixava fent mentre ells es feien sols. O sigui que podia estar treballant en altres coses mentre s'anaven produint els meus primers prototips. Per tant, treballàvem molt més ràpid, el client veia resultats molt més ràpids i podia testejar-los amb les mesures reals. El pas previ seria sempre obtenir un model tridimensional. Sempre hauríem de modelar-lo o bé buscar-lo per internet, qualsevol tipus de disseny, i després nosaltres passar-lo a lo que és el programa propi de la impressora 3D. I el que faríem seria buscar aquest arxiu. Per exemple, nosaltres el que hem fet ha sigut descarregar un, arrastrar-lo dintre del programa. Aquest ens convertirà tot el que és la figura en diferents triangles per després poder fer tot el recorregut de filament, i aquí el tenim. Aquest objecte després el que podem fer nosaltres és escalar-lo, que és el bo que tenen les impressores realment, poder fer rèpliques a diferents escales. Podem rotar, podem posar-lo com nosaltres vulguem perquè la impressió realment segueixi un recorregut i un filament que nosaltres veiem que les capes estan juntades a la disposició que després quan nosaltres fem algun esforç o alguna tensió doncs no ens trenqui aquestes capes, perquè sempre en la direccionalitat de les capes és quan pots perdre més tracció en aquestes peces. Tens gent que s'han comprat impressores i no saben utilitzar-les i realment el que fan és et demanen models tridimensionals perquè tu els hi generis. Imprimir-los, després tens els típics que veuen que t'has escanejat a tu mateix i t'has imprès, sí, encara que no ho sembli, aquest sóc jo, abans de casar-me. I sí, el fet de veure que es poden imprimir a ells mateixos també genera bastant, però sobretot hi ha moltíssima gent que el que vol és tenir la seva peça personalitzada o la seva figura de dibuixos preferits impresa en 3D a l'escala que ells realment volen. Parles de l'escanejat. L'escanejat va molt lligat amb el que seria la impressió 3D? Sí, és el mateix que va passar al principi amb les impressores de color, no? O sigui, van sortir les impressores de color i va sortir l'escàner, perquè realment era una eina essencial per no malgastar temps tu modelant. Si ja tens un model tridimensional, per què l'haig de modelar tot punt per punt si realment jo agafant un escàner puc escanejar-lo i després passar-lo a l'ordinador i jo ja el modificaré o no. El material que es fa servir ara normalment és el plàstic ABS i plàstic PLA.
Ara hi ha moltes impressores noves que imprimeixen aliments com puré de patata, pasta, que és tot el que estem veient a través de la televisió, però realment només hi ha una o dues impressores al món que ho poden fer i és per un mercat molt tancat i molt específic. La sortida és bastant limitada. Sí, el tema de la medicina és bastant complex, també, perquè estem parlant també molt de privacitat d'arxius per part del que són els pacients, i realment ja hi ha el Consell Comarcal d'aquí que ens va demanar imprimir unes peces per al Departament de Traumatologia, farà un any i mig o així, que vam començar, com per exemple van ser aquestes vèrtebres, això és extret directament d'un TAC d'un pacient que es va fissurar unes vèrtebres, no sé si es va doblar una altra, perquè això els oferia poder palpar i poder veure realment com estaven els ossos del pacient, poder veure la distribució. Aquí tenim la vèrtebra que podia veure exactament la desviació que tenia aquesta vèrtebra abans d'obrir. Per tant, això redueix molt en temps de quiròfan, temps de recuperació i possibilitat de tenir alguna infecció. Estem parlant que nosaltres la impressora així de fàbrica més barata que tenim són al voltant d'uns 800 euros. Aquesta en concret són 1.500, el que passa és que és molt lleugera, només són 6 quilos d'impressora i és molt fàcil de moure amunt i avall. Per als preus de kits d'aquestes, per exemple aquesta està al voltant d'uns 450 euros, el kit complet. El que passa és que, clar, te l'has de muntar tu a casa, són 2 dies pràcticament complets que només estàs muntant-la i això sabent de muntar-la, perquè estem parlant que no només és la part mecànica, sinó que després també has de saber d'electrònica, robòtica, has de programar les plaques Arduino, les RAMs, posar-li tota l'electrònica dintre, és a dir, és complicat. I després a sobre buscar les toleràncies, perquè aquestes has d'anar tu mica en mica calibrant-les manualment, amb sistemes mecànics, com nosaltres que per exemple aquí li hem ficat unes rosques, per poder calibrar una miqueta el que és la inclinació de la plataforma, després també la calibració en tots els eixos. És una miqueta més laboriosa, però realment si ets un manetes i t'agrada molt l'electrònica i la mecànica, probablement sigui la teva millor opció. Aquesta altra, la calibració és automàtica, porta directament un capçal que ella mateixa detecta els 9 punts diferents de la base i ella mateixa ja s'autocalibra. I després tindríem aquesta altra, és una miqueta més gran, però bé, en quant a superfície de producció és el mateix, són 20 per 20 per 20, igual que aquesta, centímetres de producció. El que passa és que aquesta porta 2 extrusors. Amb aquesta el que podem fer és imprimir en 2 colors a la vegada. Ara mateix tenim vermell i negre, i doncs el que fem és carregar 2 models tridimensionals diferents, i el que fem és que els imprimeixi a la vegada, i així ens surt a 2 colors, que són coses que amb aquestes ara mateix no podem fer. Tenim material elàstic, que seria el Filaflex, i això ens pot servir tant per fer juntes tòriques com per fer alguns elements que necessitin una miqueta de grip a l'hora de fer prototips. És un material molt interessant i que realment fa poc que ha sortit, igual que ha sortit ara el nylon, ha sortit també el PVC, també han sortit materials solubles en aigua per aquestes de doble extrusor, perquè si fas material de suport puguis submergir i s'elimini tot el material de suport, només et quedi l'ABS o el PLA que has fet servir, i molts altres materials que estan sortint mica en mica, com filaments de fusta amb resina, que el que fa és que s'evapora la resina i et queda només la fusta, però bé, tots molt experimentals perquè realment costa que funcionin amb aquestes impressores i no és l'acabat desitjat. A l'hora d'escollir els materials, normalment nosaltres treballem més amb ABS. Necessita un llit calent, l'ABS, per temes de dilatació. L'ABS és un material que a l'hora de refredar-se es contrau molt i per tant necessita una base tèrmica que estigui a uns 90-100 graus perquè al dipositar aquest ABS a uns 250, el canvi de temperatura que podria sofrir dels 250 a 20 graus de temperatura ambient pot fer que la dilatació faci que la peça s'aixequi. Però nosaltres normalment, per tema de mecanització del material i acabats, fem servir ABS. El PLA és una miqueta més dur i a la vegada és més fràgil. L'acabat és una miqueta més cristal·lí, però després a l'hora de mecanitzar-lo o de fer-li alguns tractaments no els accepta tan bé com l'ABS.
doncs l'acabat superficial és diferent. El futur de la impressió 3D va molt lligat en el món maker, crec jo, que és realment això que la gent do it yourself, que et vagis fent més les teves pròpies coses, que no fa falta tampoc aquesta psicologia que ha entrat ara en el món de si se m'ha trencat una cosa la tiro perquè em surt més barat comprar una de nova que trucar al reparador. És reparar-te-la tu mateix, no? Perquè hi ha vegades doncs, que mànecs de neveres, el termostat del forn, hi ha milers de coses que són tonteries de plàstic molt petites que és impossible de trobar al mercat perquè estan descatalogades i si te les pots fer tu mateix. Aviam, quan nosaltres posem una peça a imprimir, sobretot el que mirem molt és la resolució de la peça, que serien les alçades que tenen les diferents capes. Contra més capes té la peça, més petites són aquestes i les corbes queden més suavitzades. Per tant, no es veuen tant i diem que la resolució és millor contra més capes. Nosaltres normalment estem imprimint vora el 0,2 mil·límetres per capa. Això significa que cada mil·límetre de la peça conté unes 5 capes. Ara nosaltres podem arribar fins a 0,1 mil·límetres per capa, que doncs seria arribar fins a 10. El que passa és que ho fem servir per peces molt artístiques o que realment tenen moltes curvatures, no tant per peces funcionals. Per peces funcionals és això, entre 0,2 i 0,3 mil·límetres per capa. Doncs podem escollir tant el gruix de la capa, que seria aquí, que com veieu va de 0,15 fins a 0,40, nosaltres escollirem aquí 0,25. Després això, que seria el mallat intern de la peça, mai la farà totalment sòlida. En aquest cas, com que fem un got, només farem que faci les superfícies. I això ja és un tema d'angles de material de suport, que en la nostra peça ara mateix no la farem servir, però en el cas de que hi hagués una peça que el necessités, ens el faria. Welcome to the masquerade where everybody in the scene got a part to play. They wear the mask like it's Mardi Gras holiday. You can't tell what's real from what's really fake. You are who you pretend to be, they say. What's in the dark don't spark in the light of day. Know yourself, stand up and just... És tan fàcil com treure amb les mans. Ens ha fet una base de suport, perquè aquí queda una miqueta rugós. Doncs el que fem és amb les mans directament podem retirar i així ens queda totalment llis. Així tenim el model tridimensional, que és aquest petit got. La gent es pensa que al ser una nova tecnologia i al ser algú tan nou és algú... i que les impressores són cares, doncs és una cosa molt cara de fer. Però nosaltres ara mateix el que estem fent és servei de copisteria, que és imprimir les peces de la gent que ens porta. I, per exemple, una peça així, que ha sigut mitja hora d'impressió, que l'acabat ha quedat bé i que són 8 grams, estem parlant d'uns 6-7 euros, no és més. El passat gener ens vam anar a veure si podíem fer algun llibre sobre impressions i l'educació. I doncs el que vam fer va ser un petit llibre, que és la impressora 3D a les escoles, en el que hi ha uns quants exercicis bàsics, com poden ser els planetes, després tenim les cèl·lules, tenim altres coses com cubs, fer triangles, rectangles, geometria, una miqueta de geografia, bé, moltes coses, perquè els professors tinguin un primer any amb material suficient perquè puguin veure totes les possibilitats que dona la impressió 3D dintre del que és l'educació, perquè realment la impressió 3D és una de les poques coses que no té fronteres, sinó que la frontera és la teva imaginació. Troba l'enginyer que necessites amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials de Vilanova i la Geltrú i tota la informació a cetip.cat. Avui iniciem una nova secció amb l'Esplai Virtual, on en Màrius Plana ens obrirà finestres de les noves eines tecnològiques per a l'educació. Farem un recorregut per algunes de les possibilitats que tenen els nois i noies per a introduir-se en el món de la tecnologia. Hola, benvinguts a l'espai d'Esplai Virtual dins del programa Enginy TV,
on des d'una visió del món de l'enginyeria us volem transmetre diferents eines que fem servir per al treball amb infants i joves. Per fer una passada ràpida, els elements que fem servir, les eines que ens ofereixen en aquests moments la tecnologia i els diferents recursos que tenim, per exemple, tot el que té a veure amb els videojocs, el que anomenem gamification. En tot cas, això es treballa normalment a través o bé de les tablets o bé a través dels ordinadors. Un bon exemple és el Minecraft Edu, que és una modificació del Minecraft cara a l'ús escolar. Uns altres recursos que podem fer servir i que s'han fet servir tradicionalment a casa són els jocs de taula. Els jocs de taula o bé el que són les peces de Lego convencionals, del que és el Lego clàssic, en diguem, que són totes les peces de Lego de tota la vida que l'únic que fan és donar base a la imaginació dels nens. Una tercera eina que podem fer servir són els robots orientats a el que és primària, cicle inicial i cicle mitjà, que són robots amb instruccions molt senzilles. Un bon exemple poden ser el que són els bibots, que després, com a recurs, se'ls hi poden ficar pells. Aquí, en aquest cas, tenim un bibot i en aquest cas tenim un bluebot. Els dos són robots molt senzills, amb 4 instruccions, que permeten l'aprenentatge dels primers passos del que en diguem el code. També tenim tot el que té a veure amb el món maker, fes-t'ho tu mateix, tot el món que bàsicament actualment es porta molt amb les plaques Arduino o amb les seves modificacions o amb altres marques que el que aconsegueixen és que en el nen o en el jove, bàsicament, li ofereixes la possibilitat de fer-se alguna cosa a partir de materials de rebuig, a partir d'idees que ell ha tingut originals que s'han passat a impressores 3D i a partir d'aquí podem tenir el que vulguem. Un apartat especial i molt important són tot el que té a veure amb l'aparició dels robots de la casa Lego. La casa Lego ha convertit la joguina en un robot. Estem parlant dels Lego Mindstorm o els seus antecessors, els NXT, que permeten que la joguina sigui allò que el nen vol, la interacció. Per tant, estem començant a facilitar als nens que ells puguin triar quin tipus de joguina volen i programar-la. En resum, les eines que us presentem, o que us volem presentar, són tots els temes que tenen a veure amb gamification, tot el que té a veure amb jocs de taula tradicionals i l'ús que es pot fer a la llar d'elements que existeixen des de fa molt temps, per exemple, les peces del Lego clàssic, el que són els robots per aplicar a l'aula a primària i als cicles inicials, tot el món dels robots Lego i la joguina portada al màxim exponent de robot, i per últim tot el món maker, tot el que és crear-se tu mateix, impressores 3D i el fet de tu imaginar i de la imaginació crear. I per tant, durant el transcurs dels programes pot ser que afegim més informació. Moltes gràcies. També dedicarem una estona del nostre programa a navegar per la xarxa i estar alerta amb tot allò que fa el món de la tecnologia i l'enginyeria. No us perdeu el que us hem preparat per avui. Avui que hem dedicat el nostre reportatge a les impressores 3D, hem volgut fer un recorregut pel que es pot trobar a la xarxa. Us presentem la impressora Carbó 3D, que fa servir la tecnologia CLIP, Liquid Interface Production, que és capaç de crear un objecte aprofitant la llum i l'oxigen i d'aquesta manera donar forma a una resina. Diuen els seus creadors que és una impressora entre 25 i 100 vegades més ràpides que les actuals. El sistema va creant un objecte en funció del patró programat per feixos de llum que aconsegueixen donar forma mentre l'oxigen endureix una resina de polímer. Quan encara no hem acabat de pair les impressores 3D, es comença a parlar d'un nou concepte, les impressores 4D. Es tracta d'una creació d'objectes gràcies a una impressió tradicional amb materials sintètics amb la capacitat de ser programats per a canviar de forma quan passen d'un ambient a un altre. Es tracta de dissenys tridimensionals fets amb materials per poder canviar de forma quan es mullen amb l'aigua. Poden expandir-se, transformar-se o fins i tot reparar-se a si mateixos si es trenquen. Nous materials per a nous temps. I això és tot per avui en aquest primer programa de la nova temporada The Engine. Gràcies per tot i fins la propera.